Ja a les portes del Handmade Festival, els sons que se'n desprenen són reciclats. Provenen d'una orquestra armada amb el que un dia van ser palets d'obra. Els amants de les manualitats tenen una cita ineludible amb la primera edició d'aquesta fira Paradigma del Fes-ho tu mateix, que ha inaugurat l'alcalde Xavier Trias. S'hi poden trobar des dels materials necessaris per fer roses de feltre fins a bobines amb tots els fils imaginables o aprendre a fer patrons. Entonces hay que pasar una línea, ya te digo, paralela a la cintura. És un sector que està molt en boga, que replega doncs, moltíssimes generacions, tant de gent jove com de gent gran, que d'alguna forma doncs, bueno, volen iniciar projectes. És el cas de l'Estoc, una empresa familiar que es dedica a crear mobles a partir de materials reutilitzats. De fet, un doble valor afegit, ja que estan fets per persones amb discapacitat intel·lectual. Donar visibilitat a aquest col·lectiu, que la gent vegi que aquests nanos tenen capacitats per fer coses atractives, diferents i que tenen mercat. I el resultat és, per exemple, aquesta cadira feta amb una antiga persiana i una bobina o aquesta taula en la qual s'ha reutilitzat una antiga porta. Reciclatge, però també posada al dia. A la fira es poden trobar màquines de cosir amb look vintage que han aconseguit atraure un nou públic. Canviar una mica el concepte de la màquina de cosir, d'un món molt d'obligatorietat, a canviar-la una mica al món del hobby. ¿Vale? Per això fem aquestes màquines una mica més modernetes per atraure una mica també les dones més joves. Fins diumenge, la Fira de Montjuïc acull aquest certamen on els més atrevits podran, a més de mirar, crear les seves pròpies peces fetes a mà.